Doncs vinga, arrenquem a la veu d'avui i hem portat avui una part de l'hemicicle del Parlament de Catalunya d'aquesta 15a legislatura. De fet, hem convidat els dos ja diputats, doncs, diputat i diputada, respectivament, doncs, que ja són diputats i diputades des de dilluns quan es constituïa la mesa del Parlament i després, com sabeu, presidida per Josep Rull en aquesta 15a legislatura. Són dos tarragonins que s'estrenen com a diputats. D'una banda tenim a Ivana Martínez, del PSC. Ivana, què tal? Molt bon dia. Hola, molt bon dia. I davant seu, el gestor cultural Jordi Bertran, de Junts per Catalunya. Jordi, què tal? Bon dia. Bon dia, bona hora. Mira, et explico moltes coses, perquè, de fet, la idea també és una mica que uno coneixer, intentar explicar què se sent en un moment com aquest, no? Quan prens possessió com a diputat al Parlament de Catalunya, l'ambient que hi ha al Parlament també. A les vostres respectives xarxes, Ivana Martínez va dir una experiència única a treballar pel territori, Jordi Bertran va dir un dia important i il·lusionant, sí, per fer-ho sintètic. És això? Doncs sí, va ser únic, també va ser il·lusionant, i recau sobretot una gran responsabilitat. Jordi, és una responsabilitat i te sents super, super orgullosa de poder estar i representar el teu territori a un lloc tan important com el Parlament de Catalunya. Sí, quan travesses la porta del Parlament, doncs, genera, doncs, impressió, no? Jo crec que estàs en un espai que té el pes de la història, que a més, no hem d'oblidar que el Parlament de Catalunya, doncs, com a tal, és gairebé, doncs, mil·lenari, no? Perquè les primeres assemblees de Pau i Treva, que són els antecedents, són del 1127, vull dir que, del 1027, perdó, vull dir que no és poca cosa. Per tant, jo crec que entres en una institució, doncs, això, molt mil·lenària i que impacta, no? Vull dir que... Els oients ho han vist per imatges d'aquell moment interminable de les votacions, no? Clar, anava passant un per un, nom i cognoms. Què destacaríeu d'aquella jornada de dilluns? Què és el que us va quedar que destacaríeu? Doncs, bueno, jo destacaria moltes coses, no? Perquè la jornada no només comença quan anem allà a votar, sinó les hores prèvies, les reunions de grup... El que no es veu per la tele. El que no es veu per la tele, no? I coneixes el teu despatx, coneixes el teu espai, els teus companys de despatx, vull dir... És tot una suma. Llavors, després, quan arriba el moment, arranques, te'n vas cap allà, fas el passeig... No? Hi ha un passadís, eh? Sí, no. Comences a veure portes, no? Tu segueixes allà com els animals, no? Tu segueixes el remado perquè no tens molta idea cap on anar. Jo me vaig trobar el president Montilla, que es va apropar a nosaltres a donar-nos energia i a felicitar-nos, que va ser també un moment, no?, que el president Montilla s'apropés a nosaltres. I de cop i volta arribes allà, no? Que ja l'has vist per la tele, l'has vist en persona, però en aquell moment t'assentes en una de les cadires i jo crec que és brutal. I és que damunt ens paguen per això, saps? És que és tremendo. Nosaltres ho vam fer una mica diferent. Vam anar fa uns dies i vam tenir una visita, podríem dir, històrica per part de l'actual president, del Josep Rull, i ens va explicar, clar, una persona amb llarga trajectòria al Parlament, doncs molts racons i raconets, detalls i detallets, no?, de l'edifici, no? I per mi va ser molt impactant, perquè jo havia anat només com a turista, podríem dir, no? I clar, quan vas amb algú que coneix la història, coneix la història antiga i la moderna, no?, impacta molt, no? I per tant, diguéssim que vam veure l'edifici més amb un dia de funcionament, amb els treballadors, no? Vam compartir abans vam estar, doncs, amb els tècnics de so, amb els companys de diferents doncs, funcions que hi ha en el grup parlamentari, no? Va estar bé, jo crec que aquesta fase prèvia d'explicacions va agradar molt, no? I per tant, l'altra ja va ser efectivament, doncs, més cerimonial, no? I tens aquesta idea, doncs, que comentàvem, no? Que tot és com a important, no? Però jo crec que la presa en contacte, a mi em va agradar fer-la així, amb qui després va acabar sent el president, no? Vull dir, del Parlament, no? Vull dir que va ser curiós, no? Les càmeres, clars focus, un desplegament de mitjans, que allà, quan entres ja ho veus, quan entres allà, no? Quan entres a l'hemicicle, però clar, abans d'arribar allà has de passar per uns passadissos, no? Ja no és...
amb tots aquests despatxos. Hi ha una ala est, també, com a la Casa Blanca del Parlament. Et va ensenyar alguna ala est? No? Nosaltres a la visita vam veure tots aquests sí. espais, diguéssim, més privats, no? I doncs, hi ha una sèrie de dependències que doncs, són les que doncs, es dediquen més a temes protocolaris, no? A reunions més de treball, també, no? Doncs, la sala de premsa, on treballeu els periodistes, va semblar com un espai molt equipat, no? Tenint en compte doncs, que és un antic polvorí, no? I que va ser un lloc d'opressió, que ara sigui un lloc per parlar, no? Doncs em sembla que és important aquest simbolisme, no? I aquesta reconversió, no? De tot plegat. A mi em va impactar, no? És a dir, després la part aquesta cerimonial del que té, com deia la Ivana, no? Al moment que estàs allà exercint una representació, no? Que en definitiva crec que el que es tracta és de retornar una mica aquest valor, no? De dignitat que ha de tenir el Parlament de Catalunya, no? Nosaltres ens ho han insistit molt, no? I que evidentment allà estem en nom de, no? I en el meu cas, que com una sèrie de companys de Junts som independents, és a dir, per nosaltres encara és més important, perquè en definitiva, amb tot el respecte a les estructures dels partits, nosaltres creiem doncs, que aquests ponts que se'ns demana traçar entre l'hemicicle i el carrer doncs els hem de predicar amb l'exemple, no? Perquè ens ha tocat a nosaltres i, per tant, creiem que hem de fer una mica de vertebradors, no? I, per tant, jo, per exemple, vaig dinar amb els independents, amb una part dels independents de Junts, no? Allà, i bueno, tots compartíem aquesta responsabilitat, no? També. Bueno, jo no ho veig, bueno, sí, respecto, no?, lo dels independents, i en canvi jo el que sentia era una motxilla de responsabilitat del meu partit, ¿vale? Perquè jo sóc molt de partit, molt, i només feia que pensar en els meus companys històrics, a més pensava en la Carme Cabré, una de les primeres dones regidores de l'Ajuntament, pensava en el Burgasser, en el Joan Ruiz, en el Joan Sanahuges, no? I amb tots els meus companys actuals, però també en els que han estat i segueixen ajudant-nos des del partit i m'han recolzat molt. I això per mi ha sigut un orgull, pensar que els meus companys que tenen saben tant, que han viscut tant la política tan municipal, al port, no? Milers d'experiències, hagin pensat que jo puc ser una bona representant de la ciutat. A mi és que m'omple d'orgull. I a més és que m'he sentit superestimada. No sé si te va passar a tu, però jo no deixava de rebre whatsapps de fotos de la tele. Això era la segona pregunta. Ah, perdona. Pues no m'adalanto, disculpa. No, digues, si vau rebre, clar, al moment que estàs allà, doncs segur que el whatsapp treu fum, no? Es pot mirar el telèfon allà? O no? Sí? No hi ha cap inhibidor de freqüències? Jo no el vaig mirar. Jo el tenia a la butxaca i no el vaig mirar. Després vaig contestar tots els que em van dir, però a mi em semblava que... A mi és una de les coses que no m'agrada, no? És a dir, jo quan estic en un lloc, quan parla algú, m'agrada estar escoltant a les persones. I crec que els companys que estan exercint, doncs, en aquest cas, les funcions de la mesa d'edat, no? O intervenint des dels seus escons, no? O després la intervenció al Parlament, o el simple fet... Per mi era més atractiu veure els diferents diputats i diputades que baixaven dels seus escons i passaven, jo estava tocant a un dels corredors, diguéssim, no? I doncs, veure les cares, no? M'impactava, no? I alguns, no? Ens coneixem, no? Com el cas de la Ivana, no? O altres diputats d'aquí o altres diputats de fora, no? Vull dir, en el meu cas, curiosament, doncs, els tres diputats, diguéssim, els números uns del PP de Barcelona, de Girona i de Tarragona, doncs ens coneixem, no? I per tant també era curiós, no?, que aquest creuament de mirades, no?, aquestes picades d'ullet que hi havia, doncs, quan estaves... No sé, jo vaig preferir viure-ho més així, desconnectar, perquè allò només passa una vegada, no? És a dir, aquell moment i el fet de que sigui la teva primera vegada, vaig preferir allò de mirar el que estava passant i desconnectar-me del món exterior, perquè després, evidentment, la majoria de la gent que em va... El 99% de la gent que em va enviar un WhatsApp, tots som amics, i per tant,
Tothom crec que ho entenia. Jo vaig preferir disfrutar-ho, no? Jo he de dir que sí, que en algun moment dels, les quatre vegades que es van repetir tots els noms, en algun moment... Va passar quatre vegades. He de dir que sí, que no tengo problemes, però he de reconèixer que el vaig mirar. També soc, reconec que tinc un... Bueno, com gairebé tothom, hem de mirar el mòbil, no? I sobretot m'agradava perquè les meves germanes tenien un xat, no? I m'enviava, estaven amb uns pares... i que uns pares no tenen aquesta agilitat i tal, m'enviaven fotos d'ells i com sé que si hi ha algú orgullós és ma mare i mon pare, que sí, anem pel carrer i li explica a tothom i jo, mama, por favor, no? Però dir-li què eres? I jo, mama, por favor, saps? I a mi, perquè a més mons pares estan molt malalts i per mi és que m'hagin pogut arribar a aquest punt a veure doncs que m'emociona i tot, no? I llavors sí que m'enviaven també fotos de la tele amb una fletxa. T'he trobat, saps? Amb un círculo. Amb companyes meves de la feina, que me feia molta gràcia, que sortia... Ara estic aguantant això, ho sento, perquè també hem de fer una anàlisi de lo que la gent pensa de la política, no? Però traient això a la part d'humor era... Estic aguantant el rotllo aquest només per veure't a tu, saps? Va ser molt divertit. Va ser el Pau Pérez, també em veiem amb fotos des de la tele. Sonríe a la siguiente, que estàs molt sèria, no? Va ser molt guai. Jo m'ho vaig passar superbé. Va ser una experiència emocionant. Al moment que fas la reflexió de, ostres, on estic, no? Però a la vegada divertida. Jo només feia... He de dir que jo vaig tindre quatre sensacions en les quatre votacions. La primera només pensava, no te caigues amb els talons per les escales. Fa la cera tela. Clar, jo, a més, jo que les dones tenim aquest costum de ficar-nos uns talons que no portes normalment i pensar, me mato. La segona ja no, i la tercera, la quarta ja com a casa. Vull dir, agafes costum, eh? Home, a veure, impressiona sortir allà, i clar, una cosa sortir allà a votar i l'altra sortir allà a parlar, també. Ostres, sí. Sortir allà a parlar... Nosaltres, la Ivana i jo no ho encara, no ho hem fet encara, però si algun dia s'ha de anar parlant... Això ha d'impressionar, no?, sortir a l'hemicicle, a més temps sota els partits, tots, clar, els que saps que el teu discurs era els que no i els que gent, saps? Això m'ha passat quan vaig parlar per primera vegada al plenari. El dia abans estava que m'atremolava una emoció, no?, m'atremolaven els genolls. Pues imagina't en l'hemicicle, no?, del Parlament ha de ser tremendo, però bueno, al final... Suposo que és com tot, t'atreuràs la tirita i ho fas. I en primer dia i després. La mesa del Parlament, i ahir ho destacàvem també nosaltres a nivell informatius, no? Ben representada a nivell territorial, molt tarragonina. Sí, jo crec que també és important que els diferents òrgans tinguin aquesta representació, no? Moltes vegades ens hem queixat, no?, del centralisme, ja sigui a Barcelona, ja sigui a Madrid, no? Per tant, està bé que hi hagi, en aquest cas, doncs, representació de dues companyes, no?, una del PSC i l'altra d'Esquerra, no?, la Maria Ibarra i la Raquel Sans. Més enllà que el president també té antecedents familiars en el camp de Tarragona, no? Per tant, això no ho sé, ho explico. Sí, no, bueno, van una mica amb els perfils biogràfics, no? Cadascú doncs va estirant el fil, no? I en el cas del president Rull, doncs el que explicava és que tenia antecedents al camp, no?, concretament, no?, i que, bueno, de fet, l'Alt Camp, déu-n'hi-do el que està representat, perquè les dues companyes que he esmentat són de l'Alt Camp. De Baix i de Lió. Malgrat que la Raquel viu a Tarragona, no? Però, sí, esmentava aquests fils, no?, del passat, no?, i tal, que està bé, perquè moltes vegades, no?, això també et lliga d'una altra manera al territori, no? Vull dir que jo crec que és interessant, també, no? Ara només ens faltarà una consellera de Tarragona, i ja. Estaria ho tindrem bé, tot, eh que estaria, sí? Estaria molt bé. Estaria molt bé, perquè de fet a nivell de conselleries hem estat generalment poc representats, eh? Tots, sí. Sí, sí. Històricament, eh? És a dir, que podíem tirar lluny, eh? Sí, sí, el Xavier, no?, Sabater, sí, però... que va ser breve. Que hi hagi, però una consellera dependrà de qui hagi govern, eh? Perquè de fet l'última hora ja la miràvem a... Bueno, això també depèn de com estudiem la Generalitat, eh? Perquè ara no m'ho he preparat, això, però una de les coses que em vaig entretenir un dia és veure quants presidents de la Generalitat havien estat de Tarragona. I si entenem que això és una institució que es funda doncs, a mitjans del segle XIV, han estat més dels que ens pensem. No? Ah, sí? És a dir, sí, sí, perquè, clar, la Diputació del General tenia un pes les autoritats del territori, no? En aquest cas, Tarragona, a través, per exemple, del fet de que l'arquebisbe de Tarragona era primat de les Espanyes, no? I, per tant, i metropolità,
era, i és, diguéssim, metropolità, també tenia un pes en aquesta institució, perquè hi havia, doncs, el braç eclesiàstic, el braç, doncs, més estamental, nobiliari, no? Per tant, nosaltres hem tingut històricament, no sé quants, però uns quants, no? Per tant, jo crec que és important, i després també no hem d'oblidar, doncs, el pes, no sé, per exemple, Antoni Rovira i Virgili, no? Aquest, el persona que porta el nom de la nostra universitat, va ser president del Parlament a l'exili, a banda de conseller, no? Per tant, crec que important. I després també crec que no podem oblidar el clan Avellana, per entendre'ns, no? Ernest Benach, Josep Lluís Carles Rovira i el Pep Bargalló, no? I per tant, totalment d'acord que hem de reivindicar més presència, però si mirem tant el perfil històric com alguns temps recents. Altra cosa, si ha estat prou útil la presència dels consellers a... Exacte, però jo crec que en els temps nous d'ara, no?, hauríem de tenir... reivindicar més, sí. L'altre dia me reunia amb la presidenta de la Cambra de Comerç. Laura Roger. Exacte, i li deia, i me deia, li vaig a Salvador Illa, si ets president, volem un conseller de Tarragona. Dic, molt bé, Laura, així, apretant. Saps? Dic, molt bé, s'ha de tenir representació. Sí que hem tingut històrica, però ara no necessitem... Bueno, hem de reivindicar, no? Bueno, fins la setmana que ve no sabrem res, i tot el que puguem especular ara és això, especular, fer córrer rumors, perquè, de fet, no hi ha res. Ara mateix, de fet, ho deia el nou president del Parlament, Josep Rull, que ha començat la ronda de contactes per explorar si hi ha candidats, i la primera reunió, doncs, dimarts que ve, eh? Sí, a partir de dimarts que ve és quan començarà, doncs, a fer la ronda de contactes per separat amb tots els partits, de fet, està trobant tots els partits, i a partir d'aquí dimecres anunciarà si hi ha algú, es comunicarà si convoca algun debat d'investidura per si hi ha presidenciable, que ara mateix són amb dos noms, però això, la dinàmica és la que és, eh? No ho sabem. Ja ho has explicat molt bé. Sí, no podem, podem especular, si voleu. Però... Sí, però jo crec que ja és part de fer cafè, no? Perquè al final tots podem tenir la nostra opinió, tots podem veure una mica... No sé que sàpiga alguna cosa que nosaltres no sabem, eh? Perquè clar, sou dins ara. Jo no. Jo ahir estava veient l'entrevista que li van fer a l'Alicia Romero, que crec que va ser molt bona entrevista, i va dir el que pensem nosaltres. Vull dir, a banda de lo que ella diu... Jo crec que al final és la suma, i ara venen setmanes de debat i d'arribar a acords. De fer política. De fer política. A mi és la part que m'agrada, eh? Perquè a vegades te trobes gent pel carrer i te diu això de que guanyin uns, sumin uns altres i governin. Jo els dic, forma part de la política. Mm-hmm. Per fi, per mi és bo, eh? Que la política s'ha de seure, s'han d'arribar a acords. Jo només dic que Esquerra Republicana ha aconseguit entrar, han fet un preacord per l'entrada de l'Ajuntament de Barcelona. És a dir, la Diputació governem amb Esquerra, també governem amb Junts en alguns, o Junts amb nosaltres, m'és igual, no. És a dir, al final la política és fer acords i pensar en els ciutadans i les ciutadanes, al final. Però com a mi no m'ho preguntaran, pues no t'ho sé dir, el que faran. No, ja dic, podem especular, si voleu. No. Nosaltres creiem que aquestes negociacions les s'han de portar fora dels focus mediàtics, que és una... És el que està passant, eh? Sí. I això crec que està molt bé que cada dia, doncs, s'hagin d'alimentar les tertúlies i els mitjans de comunicació, però hi ha una part que requereix quietud, tranquil·litat, calma, parlar, com deia la Ivana, i crec que això és supernecessari. És més, les estridències no ajuden a res i recorden mals moments d'aquest país, no? D'altres èpoques, no? En què, doncs, aquestes, doncs, radicalitzacions, no? I sortir una mica del diàleg, no? Tampoc han portat a res, no? I per tant, jo crec que el que és important és això, no? És a dir, ens hem de situar en un moment en què hem de confiar que la gent que està al capdavant de les negociacions ho farà en sentit de país i en sentit institucional, i jo crec que això és importantíssim, no? Més enllà de les sigles de cadascú, i sobretot, doncs, bueno, o sigui, nosaltres vam mantenir durant tota els dies previs, no?, entre les eleccions i l'elecció de la mesa l'altre dia, el president i de la mesa, doncs... Perfil baix. Bueno, un perfil de responsabilitat, no? És a dir, que la gent que té la responsabilitat
i facis confiança, no? I no la pressionis innecessàriament, no? Al final, com dic, jo els diputats estem allà per recolzar les decisions també del nucli més el nucli negociador, no? I hem de confiar que les coses es treballin bé i, com deia, que es faci política de veritat i que el país comenci a funcionar, que jo crec que al final és el que vol la gent, que ens posem d'acord i que treballem. I què tal l'escalinata d'accés a dalt? Perquè, de fet, és la de les fotos, eh? L'escalinata simbòlica també. Aquella escalinata es va fer, en el fons, perquè allò es va concebre com un palau reial, que al final no, la Casa Reial no ho va acceptar, no? Precisament perquè havia estat en un espai de repressió, no? I va quedar convertit en museu, no? d'art durant molts anys. Després va acabar, per sort, reconvertit en una casa de diàleg, no? I es va fer aquest saló més parlamentari, però jo realment era pensat com un palau, concebut com un palau reial, no? És a dir, de fet, els territoris de la Ciutadella havien estat un espai de l'Estat, no? I per tant, per això té aquest aspecte, no? Tan monumental, no? Impressiona, oi que sí? I a més has vist les fotos sempre, tothom ha vist alguna foto de companys, companyes, o veus per la tele, perquè a més ja premsa, quan puges... I l'espai on estan les taquilles, on deixaven els diputats antics, no? Té el tamany dels barrets. Dels barrets que deixaven. És tot història, com bé deia el Jordi. No vas passejant i veus història. La biblioteca també és impressionant, és molt, molt bonica, és tot, bueno, tot és bonic, quan ho vius també tot amb tanta il·lusió i ho trobes tot bonic, no? Això, com quan estàs acabat de casar, que tot sembla bonic, doncs a mi va ser aquesta sensació, que tot em va semblar bonic, no? I l'entorn també, l'entorn, sí. De plaça Sant Jaume, no? De la Ciutadella, tota la part gòtica de Barcelona, tot l'entorn, només sortir, no? Pots anar cap on vulguis, no? Que trobes llocs. Bueno, el més a prop que tenim és el zoològic, eh? Vull dir que... Ho dic perquè a vegades també... Sí que és un espai ple de vida, no? Sí. Nosaltres quan sortíem el dilluns hi havia gent fent esport, no? I anàvem amb una tècnica que és del partit també amb el cotxe, ens anava explicant, doncs sí, és molt normal que vegis els entrenadors personals fent esport, gent en bicicleta, ostres, és un espai ple de vida. I a més te trenca una mica la imatge de la seriositat, del respecte, no? De l'espai tan monumental, com bé deies, del Parlament, i surts i te trobes... Jo l'altre dia m'agravava un pavor real, no? Suposo que s'hauria escapat del zoo. No, i te trobes joves corrents, perquè hi ha un institut, parelles sentades, algun animal que tal, fent esport, i dius, ostres... Sí, és natural. Sí, perquè a vegades els polítics, jo ho dic per mi, quan entres, te fiques en un món que creus que tothom està pendent de tu i que la vida gira al voltant de, en aquest cas, el Parlament, o a vegades, jo ho dic per la meva experiència d'Ajuntament, i quan surts, dius, si és que la vida segueix, no? I... No és tot això, no som el malic del món. Nosaltres hem de treballar per la gent, no? La gent no estarà pendent només de nosaltres. I jo crec que és un contrast que es veu tranquil·lament quan vas al Parc de la Ciutadella, no? D'un espai. L'altre dia estaven els Mossos, tots preparats per quan sortís el president del Parlament. I al costat, doncs allò, una parella fent gimnàsia, no? I dius, veus, si és que és la realitat de la vida, és aquesta. I es veu clarament allà. És un lloc privilegiat. Sí. Què us agradaria? I apel·lo una mica a la frase teva, de treballar pel territori. Què us agradaria poder canviar des d'allà, des del Parlament? Personalment, fins i tot, si voleu, allò, una dèria personal. És a dir, què us agradaria poder canviar fent política allà al Parlament de Catalunya? Per Tarragona, pel territori, al cap i a la fi, per el nostre territori. Territori és el territori, és no només la vostra ciutat, sinó el conjunt del territori, no? Què us agradaria, Jordi? Jo, mira, el principal... Mira, per cert, veiem els companys, ara. El principal... Ara encara sortireu per la tele. Qüestió que crec que, més enllà d'aquest esperit de treballar amb humilitat, diguéssim, per la ciutadania, no? És no perdre d'entrada aquesta visió de que nosaltres també hem de ser ciutadania, no? I això crec que és molt essencial, no? No perdre aquest focus, no? Però jo crec que el Parlament hauria de contribuir, sobretot, també, a fer-li la vida més fàcil a la ciutadania. Perquè
És a dir, amb totes les reunions que hem fet, jo crec que es produeix el mateix que jo percebo quan m'he posat a treballar durant molts anys a les diferents administracions, no? O sigui, l'Ajuntament de Tarragona, la Generalitat o altres ajuntaments o fundacions, no, públiques, que és que li fem la vida massa difícil a la ciutadania. És a dir, la desburocratització de la vida és necessària. És a dir, no, i això és transversal, és a dir, no és... Jo vinc més del tema de la cultura, no? Però jo crec que això és el fonamental. És a dir, li hem de fer la vida més fàcil, doncs, a tots, no? Aquí, doncs, ara hem viscut diferents experiències, no? Potser la més intensa ha estat la dels pagesos, però els pescadors va assistir no fa masses mesos a una reunió al Museu del Port en què jo anava de públic, no? En què s'explicaven uns nous fons per optar, no, a, podríem dir, a modernització, a noves iniciatives i tal, no? Quan vam sortir d'allí, els pocs pescadors o gent vinculada a la mar que hi havia, tothom em deia: no ens presentarem perquè això no ho entén ni Déu, no? I amb aquesta franquesa que tenen els del Serrallo, no? És a dir, bueno, quan te diu una cosa te la llancen allà, i és veritat. És a dir, creem unes línies d'ajut, però li fem a la gent, no difícil, el següent, no?, que puguin participar. Jo crec que això s'ha de canviar radicalment i hem de fer la vida més fàcil. I pensar que no tot s'acaba amb la digitalització. La digitalització també és una bretxa per molta gent, no? Expliqueu-li a la gent de certa edat, no?, que ha de fer els tràmits online, no? Escolti, les coses s'han de simplificar, no?, també. Això coincidiu segur, eh? Jo estic totalment d'acord que la Generalitat ha de ser un espai a tocar dels ciutadans i ciutadanes. És a dir, deixar de pensar com aquest ente, i dintre de tot aquest apropar l'administració, que jo vinc d'allà, no?, i ser lo complicada que és, lo garantista que és, potser a vegades no sé tant, pot ser garantista posterior, no?, i donar aquesta facilitat a la gent, com bé deia, no?, dels pescadors, subvencions, etc. Que la gent no tingui aquesta por a que l'administració... És que al final la Generalitat és l'administració de la ciutadania, perquè al final el que estan fent és gestionar els teus diners i poder donar-te opcions i ajudes, subvencions, etc. Això per una banda. Després, els grans reptes que tenim, en aquest cas a la ciutat, no?, de Tarragona, biblioteca, espai, Hospital Joan 23, és a dir, hi ha reptes, i ara parlo de Tarragona perquè som a Tarragona Ràdio, però tots sabem grans reptes que hi ha en altres ciutats, els fons nuclears, és a dir, que realment se desencallin projectes que fa molts anys que la gent té la sensació de que això no tira. Per això et deia que hem de començar a treballar qui sigui, que tots sabem qui han de ser, és a dir, de tots els partits, avui a parlar, a treballar, perquè la gent té la sensació de que això no acaba de funcionar, i a mi m'ha passat igual. Quan ens reuníem parlaven de burocràcia i de que necessiten que el país comenci a funcionar. Sobretot tercer sector, t'ho deien. És que si no tenim pressupostos, és que és molt fort sense pressupostos, no podem fer res. No podem... La vall d'hidrogen del port, m'ho deien, ara teníem més... Ens anaven a donar més diners, però com no tenim pressupostos, no podem tirar més endavant i podem ampliar tot el que teníem pensat, no? I al final és per a un país... i el que necessita que comença a funcionar. Veurem què passa el dimecres que ve. Veurem què passa el dimecres que ve, perquè si caminem o anem a repetició electoral. És a dir, que aquí no, hi ha dos escenaris, o investidura o repetició electoral. No, seria de mala notícia, creieu? Podeu dir, podeu opinar des del punt de vista personal. Deixem abstracció de partits a banda. Seria de mala notícia anar a repetició electoral, creieu? O des del punt de vista personal, no us ho pregunto com a diputats del PSC o de... Però jo crec que hi ha recorregut encara, no? És a dir, no, un que hi ha ara i després ens hem d'emplaçar, doncs hi ha 2 mesos per poder constituir el Parlament, és a dir, bueno, la presidència de la Generalitat, vaja, i a partir del Parlament, no? I aquest... Jo crec que hem de poder treballar. No sé si és, automàticament, perquè no hi hagi ara un acord, ja s'activarà aquesta tercera via. No sé, tinc els meus dubtes, no? És a dir, no sé, ara jo crec que sí que la gent reclama diferents coses, no? Una és que hi hagi entesa, no? Ara, aquí és com a tot arreu, és a dir, no és la Generalitat, entenc que no és una institució que visqui al marge
del que passa a tot arreu, i en altres llocs doncs, ha tingut que negociar, parlar, i cadascú ha hagut de cedir una part, no? I per arribar a un acord, i per tant, doncs, això crec que és així, no? Ara crec que hi ha, aquí encara hi ha marges, no? I tampoc, no sé, per molt que es repeteixi, no? Aquesta idea de, doncs, no sé, jo aquesta cançó de que anem a una repetició, doncs no sé, a mi ja em sembla bé que la gent la canti si vol, però a mi no em convençuran d'entrada, no? És a dir, d'entrada espero el contrari, no? És a dir, que hi hagi possibilitats de trobar acords, no? I sembla, no sé, com és allò que ja anem condemnats o algú renunci a alguna cosa, no? O sigui, no, aquí ningú renuncia a res de moment, no? És a dir, tothom està parlant i aquesta és la finalitat, i abans d'activar doncs, una repetició electoral, jo crec que la feina de la mesa, el conjunt de la mesa, és intentar tot el contrari. I a la mesa doncs, hi ha uns quants partits, i per tant entenc que aquests partits, que són a més doncs, majoritaris, entenc que són els primers interessats en trobar un acord. No? I crec que en aquest sentit doncs, la mesa farà la seva feina, perquè és a dir, no podem, o sigui, d'entrada no podem desacreditar tot, no? És a dir, l'altre dia ja veiem que desacreditava la mesa d'edat, no? La mesa d'edat té una feina i té que fer-la, i ara hi ha la mesa del Parlament, que està constituïda, i hi ha uns companys i companyes allà que han de fer la seva feina, i la meva confiança absoluta que la faran, i són de diferents partits i jo crec que han de fer-la, i per tant crec que ningú ha llançat la tovallola de les persones que estan allà, al contrari, no? No, jo penso també això, i que jo crec que serà una mala notícia anar a eleccions. Jo crec que la ciutadania ja ha votat, ja ha dit el que pensa, i el que ens demana és això, arribar a una entesa. Una entesa i arribar a acords, i que treballem per ells, no?, els partits. A partir d'aquí jo crec que seria una mala notícia tornar, perquè jo crec que hi ha partits que els hi podia anar molt malament tornar a eleccions, i que la gent està molt cansada, i després no oblidem els diners que val també unes eleccions, i que també potser sona fred, però és així, les eleccions valen molts diners, i recuperem tant el que hem dit des del principi, que la gent vol que l'administració comenci a funcionar. I clar, si anem a eleccions, són 10-2 mesos, després anirem a l'octubre. Després torna a obrir-se tot el temps per poder fer govern. O sigui, clar, acabes l'any sense govern. Els periodistes estem d'acord amb això, eh? I no hi corpo que aguanti més, no? Que ja en porteu uns quants. Anem acabant. Llei d'amnistia, aquí esteu d'acord, suposo, eh? Sí, jo sí. No dic que esteu totalment d'acord, dic l'un amb l'altre, amb el tema d'amnistia, sí. Tot i que veurem si es pot aplicar, perquè veurem també, ja hem vist tots els fronts judicials que hi ha. Bueno, però jo crec que aquí va arribar l'acord, van parlar, això ja ho sabien, no? Entenc, que no ens ha vingut de sorpresa a ningú, que això passaria. Sí, el que passa és que és una mica aquest sistema, no? És a dir, l'Star System, no? És a dir, jo que la gent sàpiga els noms dels jutges és per flipar. Em sembla per flipar. És a dir, aquesta gent tenen un focus mediàtic al damunt, que es pensen que no sé ben bé no són uns servidors públics, eh? Això el que els estan convertint en un star system, que jo crec que això està fora de qualsevol imaginació. A més, quan parles amb companys internacionals, és que clar, la imatge que dona el conjunt de l'Estat amb aquesta judicatura és... Bueno, amb alguns, no tots. No, però, que hi ha alguns que no... No, no, però vull dir que la imatge que donen aquesta tipologia de jutge que estem comentant aquí, que és la que introduïa el Pep, no? És que és bastant sorprenent, no? És a dir, que això pugui funcionar en l'època que estem encara així, no? És a dir, em sembla que a més tot... És a dir, s'ha de posar el focus també en que part de tota la solució ve per una transformació important de la judicatura. És aquí, és això, és que jo no m'imagino que els ajuntaments estéssim com l'any 78. És a dir, no, aquí a Tarragona l'alcalde Recasens, el 79, el Partit Socialista, va prendre una sèrie de mesures, i després va continuar l'alcalde Joan Miquel Nadal, i després l'alcalde, no, el Pau, no? Vull dir, clar, és que... que cadascú ha pres les... T'ha saltat de Ballesteros. Perdona, sí, no, però bueno, vull dir que... Perquè el Pep... El Pep Fèlix, jo vaig començar a treballar amb el Pep Fèlix Ballesteros i al final l'identifico molt amb l'època del Recasens, no? És a dir, el sentit de que... Volia referir-me que hi ha tres partits, no?, que cadascú en la seva mesura, el PSC, doncs Convergència,
i governant en diferents moments amb el PSC, o amb el PP, i després Esquerra, no? Governant amb, també amb diferents partits, ha col·laborat amb aquesta transformació de l'administració municipal de Tarragona. Tots els partits ho han fet. I jo crec que a la judicatura li cal un canvi, però molt profund, no? És a dir, això no ha succeït encara, no? Jo no m'ho imagino, vaja, que no estéssim igual amb els ajuntaments del 78 que ara, no? No ho crec, no? Posant el temporitzador quan parlis allà al Parlament. No, això, Pep, és que crec que quan surt el tema dels jutges és un tema complex. T'entenc. Però saps que hi ha un temporitzador, no? Quan parles allà a l'hemicicle, ja s'activa un temporitzador i al cap d'uns segons t'avisen des de dalt. Clar, la presidència et diu, senyor, senyora diputada, vagi acabant. És que parlo molt ràpid. Estem fora de temps, eh? Però us agraï molt que hagi vingut avui aquí. És la primera entrevista que us fan des que heu pres possessió com a diputat. Sí, sí. Com a tal, sí. I no hem parlat dels botons. Hem de venir un altre dia de parlar dels botons, eh? Hi ha molts botons. Els tres botons, eh? Que no et pots equivocar, eh? No, perquè sí, no i abstenció, no? Nosaltres vam assajar un dia i hi ha alguna companya que s'ha equivocat també. Sí, sí, i te descompten econòmicament, te multen, eh? És veritat, és una llegenda urbana. En altres ens han dit que te multen. Però que són de colors, com són? Jo tinc una foto, després ara te l'ensenyo. Et deu posar sí, no? No, vermell, verd i ambar. Sí, llavors és fàcil. Però clar, hi ha gent que no té el carnet de conduir, llavors... Bueno, Ivana Martínez, Jordi Bertran, gràcies per acompanyar-nos a la Tarragona Ràdio i ja us anirem cridant allò. Perfecte, quan vulguis. I que vagi molt bé l'estrena, veurem pendents de veure què passa la setmana que ve. Gràcies. Moltíssimes gràcies. La veu de Tarragona.